Jo soc del Partit Socialista des de l'any 77, en la qual estic molt orgullós. He tingut i tinc molts amics en el partit, han tingut èpoques molt bones i menys bones, i en l'actualitat estem un poc paralitzats i és el moment de canviar les coses. Jo crec que el candidat Jordi Alarte és el millor sense dubte de ninguna classe. L'he sentit en el balat que ha vingut, ha anat al CIR, en fi, ha estat ell algunes vegades i cada volta estic més convençut que és el guanyador del pròxim congrés. I crec que serà ell el que té que fer el canvi de veritat, per la seva joventut, per les ganes de treballar. En fi, crec que no anem a fallar. Jo invito a tots el que l'apoyen al màxim en el congrés, que és la persona ideal, torno a repetir el mateix. Quan el partit, la renovació ha començat en el Congrés de Madrid, Leire Pajín, que és valenciana, crec que va fer un canvi molt bo per la intel·ligència i la treballadora que és. Espero conèixer-la si en València també, perquè aquesta gent és la que fa falta. Fa falta ella, fa falta Jordi, i fan falta tots els joves amb ganes de treballar perquè el partit vagi avant, que fa molta falta per el canvi de València. Que fa molta falta perquè sí ens estan contant molts cuentos i d'ahir no passem, només mentides i coses ens porta el PP. Bueno, doncs, a veure si anem a tindre sort i va tot bé.